Tornant a les Illes, fa pocs minuts que ha començat, que ha acabat la celebració del Dia de la Policia Nacional a Eivissa. Les infraccions penals s'han reduït un 3% en un any a Eivissa. És una dada que ha donat a conèixer el director insular de l'Estat a les Pitiüses, Enrique Sánchez, durant aquest acte. També s'ha parlat de l'abundant arribada d'embarcacions emigrants. Per cert, que la vintena que es trobaven detinguts a Eivissa han estat posats en llibertat per no trobar a temps cap plaça en un CIE. Per la seva banda, el comissari d'Eivissa, Manuel Hernández, ha recordat que en els darrers dos mesos gairebé 200 migrants han estat enviats a un centre d'internament d'estrangers, el que suposa, per tant, el 75% dels detinguts. Se puede dar esta respuesta por la excelente coordinación con Guardia Civil y las policías locales de todos los municipios de Eivissa y Formentera. En estos procesos hay que recordar la implicación de la Autoridad Portuaria y Capitanía Marítima, el trabajo de Cruz Roja y el importante papel que asumen los consells al ser las entidades que tutelan a los menores que también llegan en esas pateras.